formació de cambrer, que no m'expliques mai res. Bé, sin más. Oi, és que no hi ha res que et faci il·lusió. Que sí, mama. Home, em fa molta més il·lusió la formació d'hostaleria que no el puto institut. Perquè es diu d'hostaleria, mama, no de cambrer. Oh, perdoni, senyor hostaler. Va, que te n'ensenyo. Què m'has d'ensenyar tu a mi? Home, mama, tu de cuinera, potser sí, però d'hostalera, res. Va, agafa un davantal. A veure... Mama, no pots anar amb aquest davantal. Està vell i està escarós. Val. Mira el meu, que xulo. Uau, que elegant! Ja te'n compraré un. A veure... Molt bé. I ara, una bandeja. Safata. Safata. No és ben bé com les que ens ensenyen, però bueno, algo és algo. Mira, el colze ben a prop del cos, sí? I la mà a 90 graus. Té, vés a fer una passejadeta. Val. Què? Ni tan mal, eh? No, molt bé. Doncs ara ve la part més difícil, amb una gerra d'aigua. Mira, Què? Has flipat. Va, i ara la pregunta del milió d'euros. Puc fer servir el comodí del públic? No. On es posen els coberts a la taula? En quin costat van i tot això, vols dir? Ganivet i cullera a la dreta, forquilla a l'esquerra. Ah, i el ganivet sempre mirant el plat. Et donaran la feina segur, fill! Ho sé, sóc molt bo. Sí que ho ets. Vull caminar com mai abans ho he pogut fer.